Aquest cap de setmana, les verdinegres s'estrenen a l'Olímpic en partit oficial de la Lliga Femenina Challenge, on rebran a Melilla. Per part de la penya, el partit que van disputar al Virolai el passat dissabte 30 de setembre va sortir amb victòria verdinegra per 50-80 i les fa aupar a la primera posició després de guanyar contra Lima. Per part de la Salle, van perdre al Guillermo García Pezzi contra la Cordae Paterna 59-63 i van consumir la primera derrota de la temporada. Per part del Melilla, tenen una jugadora que la temporada passada va defensar els colors verdinegres a les ordres de Jordi Vizcaíno, Paula García. Les baixes per aquest partit són per part de la penya Marina Avinyoa i Rebeca Cotano. I per l'equip de la Salle no tenim baixes. Moltes gràcies per la vostra atenció i força penya.